Molt bona nit, benvinguts una setmana més en el programa de debat de la televisió d'Eivissa i Formentera. Es bona nit, Pitiuses, aquesta setmana amb un nou canvi de presentador, però que de moment tenim Armando a Fitur, a Madrid, a la Fira de Turisme, com molts dels polítics, així que si veuen que els carrers estan una mica més buits de lo normal, no es preocupin, és que tothom cap a Madrid a veure si sabem dur turistes aquest estiu. I de bé, el programa d'avui el començarem entrevistant a la delegada territorial d'educació aquí a les Illes Pitiuses, la Margalida Ferrer, aquí ja saludam. Molt bona nit, senyora Ferrer. Bona nit. I per ajudar-me a entrevistar a la senyora Ferrer tenim el director del periòdico d'Eivissa i Formentera, en Joan Miquel Perpinyà. Molt bona nit. Hola, bona nit. Doncs bé, senyora Ferrer, començam ja en matèria perquè tenim molts de temes a tractar i després el temps és curt i tenim moltes preguntes. La setmana passada sabérem que el Conservatori de Música i Dansa d'Eivissa i Formentera, exactament, bé, ja s'han licitat les obres de millora a la quarta. Diuen que la tercera va ser vençuda, en aquesta ocasió ha estat a la quarta. Per què s'ha tardat tant? I si ens pot dir quan podrien començar les obres o quin és el seu pla? Sí, bé, com sabeu, quatre vegades s'ha licitat, aquesta vegada ha estat a la quarta. S'havia intentat licitar ja cap al mes de maig, abans de l'estiu, uns mesos abans, en l'objectiu de poder fer les obres durant l'estiu. S'havia allargat perquè el projecte ha estat complicat, el projecte de fer la reparació, perquè tenia mancances ja des del principi de la construcció, i ha estat complicat fer tot el projecte, vull dir que hi ha hagut enginyers i arquitectes fent-hi feina. I ara, a la quarta, s'ha hagut de... Dos vegades s'ha pujat un 15%, o sigui que és més d'un 30% més de la primera vegada. És veritat que en l'estiu hem tingut problemes no només al conservatori, sinó quatre centres més que havíem de fer obres. A l'estiu no va poder ser perquè tots varen quedar deserts. A Eivissa, en l'estiu, les empreses els costa venir a fer feina perquè llavors tenim problemes de vivenda i ara ha estat més fàcil perquè la idea és començar les obres quan abans. En principi, han presentat ja tota la documentació, l'empresa és una empresa de Múrcia i s'espera que signin el contracte ara a finals d'aquest mes, 28-29 de gener, i llavors tenen un mes per començar, o sigui que esperam que a finals de febrer, primers de març, puguem començar les obres ja. Així que les obres serien en curs en marxa, vull dir, no esperaríem fins l'estiu. Intentarem començar en curs en marxa i compaginar les classes lectives en les obres. Perquè, clar, és que llavors l'estiu pot haver-hi problemes també una altra vegada. Vull dir que el que puguem avançar durant el curs ho avançarem sempre amb tot el control de seguretat necessari, perquè hi ha personal, els arquitectes i tots, perquè siga per la màxima seguretat dels alumnes. I hi ha la intenció que el curs que ve ja estigui tot arreglat? Home, la intenció és aquesta, però jo ja no m'atreveixo a donar dates, perquè vist el que hem passat en la legislatura, la intenció ja és, però llavors sempre es retarda tot més del que voldríem i no m'atreveixo a dir dates de quan estarà acabat. Això n'aprenem molt els polítics, eh? Després, a final de legislatura no de dates. Clar. Joan Miquel, més qüestions. Bé, jo li volia preguntar, li vull fer les preguntes amables, eh? Les més còmodes avui. Miri, nosaltres hem publicat aquesta setmana darrere els resultats de l'informe de l'Institut d'Avaluació i Qualitat del Sistema Educatiu, que són prou satisfactoris, jo crec, per les pitiuses i perquè els televidents sàpiguen de què parlam. Aquest informe posa de manifest una millora a les avaluacions i a les notes dels alumnes de les pitiuses, en especial les de primària. I, a més, una dada que és curiosa, però és important, que és que per primera vegada els alumnes de primària superen les notes dels menorquins en anglès i en matemàtiques. A què és degut això? Això no pot ser fruit de la casualitat. Què ha passat perquè hi hagi aquesta millora a les notes dels nostres nois? Bé, jo diria que no és un motiu, si no són molts. És veritat que feia uns anys que anàvem a la cua, però a poc s'ha anat avançant. Els darrers anys s'ha donat més autonomia en els centres, s'ha posat més professorat en els centres,
Pens també que després de la legislatura anterior, aquesta legislatura, s'ha intentat estar més en contacte amb els centres per conèixer les necessitats i donar suport una mica a les necessitats, invertir en millores en els centres, en infraestructures, a molts de centres. I després una altra cosa molt important ha estat la formació també. De la formació, que s'ha canviat, abans es feien més cursos en el CEP, ara es fa més formació en els centres, segons les necessitats i els projectes que els centres volen dur a la pràctica, per exemple, treball per projectes, o ambients, o treball cooperatiu, o formació potser emocional, o en pràctiques restauratives, diferents metodologies que puguen ajudar a que els alumnes puguin avançar, que els professors tinguin la formació i l'apliquin després en el seu centre. Quan la majoria d'un claustre se forma, per exemple, en treball cooperatiu o en treball per projectes i ho apliquen en el seu centre, llavors el fonamental és exacte l'aplicació i l'avaluació. A poc pensam que tot això ajuda. Altres coses que ajuden és la tranquil·litat, o sigui, per poder fer feina pedagògica en els centres necessitem que hi hagi tranquil·litat. Hem de confiar en la feina dels nostres docents i dels nostres equips directius i penso que això és fonamental perquè hi pugui haver un avanç. I és veritat que la legislatura anterior va ser molt convulsa, hi va haver moltes retallades i hi va haver molts de moments problemàtics que el que vàrem intentar arribar era que hi hagués tranquil·litat. Era que hi hagués tranquil·litat. Hi ha hagut també millores laborals. Les millores laborals també, vulguis que no, ajuden també que els docents potser s'impliquin més. És tot un seguit de coses que diria que a poc fan. Jo veig, quan visito centres, perquè cada any m'agrada anar a centres, veig que tenen il·lusió de fer coses, no? Tenen il·lusió de fer canvis metodològics, perquè si tu veus que fas canvis i els alumnes van contents i els alumnes tenen ganes i estan motivats, te motiva a tu fer més canvis i anar millorant. Però sí. això serà sempre que no estiguin a un barracó. Bueno, els barracons, és veritat. Que ara hi ha més alumnes que mai. Sí, el problema que hem tingut és escolaritzar. Aquests anys que hem estat, aquests 4 anys, pensi que hi ha quasi 1.000 alumnes més, quasi 1.000 alumnes més. El problema de fer centres nous, miri, això és un de les pegues ara més grans que hem si vols, tingut. Ara en parlarem, que és important, sí. També. És veritat que hem fet millores en els centres, s'ha invertit en molts de centres, en supressió de barreres, en canvis de banys, bé, solucionar problemes, canvis de finestres, solucionar problemes que duien arrastrant des de fa molts anys, però el que és centres nous ens ha costat perquè ens han faltat els terrenys. I clar, i no mos queda un altre que posar les modulars o barracons, com diuen. De totes maneres, a veure, no és la millor opció, però és l'opció de poder escolaritzar. I hi ha centres que no ens demanen les aules modulars per posar un grup, sinó que potser ens demanen aules modulars per poder fer projectes de treball, o per poder posar una aula de música, o per poder posar un espai més de centre que no disposen. Precisament aquesta legislatura quedarà un poc marcada, no?, pel fet que vostès no han pogut tallar cap cinta de cap nova escola ni cap nou institut. No sé si això és una espina clavada que se n'endú. Home, m'hauria agradat veure'n algun cinta. Sí, és veritat, però sí que els deixarem tots enllestits i començats, espero. Espero que podrem començar-los tots abans d'acabar la legislatura. Dos dels centres que se n'ha parlat molt és, per exemple, de les Planes a Cala de Bou. Quan creuen que allí podran començar? Perquè es havia parlat de començar allí ja aquesta legislatura. Això no podrà ser? Espero que sí, perquè està licitat, s'han presentat 5 empreses, ja hi ha la mesa de contractació en marxa, ja el dia 14 ja es va reunir, i vull dir que esperam que licitar, vull dir, l'adjudicació sigui en breu. I per tant, si l'adjudicació és en breu, igual parlem d'un mes, jo no sé quan, vull dir, però que esperam poder començar obres aquest trimestre. Aquest trimestre començar obres. Sí, i a Sant Ferran esperam que també. Sí, perquè justament a Sant Ferran a finals de l'any passat hi va haver aquesta manifestació de... Sí,
De pares, a què li podem dir als pares? En aquests pares vull dir-los que entenc la seva preocupació, perquè es ve que fa molts anys que es parla d'aquesta escola, que la Conselleria d'Educació, des del minut que vàrem entrar, tenia el pressupost reservat, a tots els anys ha estat el pressupost per fer aquesta escola, i que també han tingut problemes en su terreny. I en el moment que s'ha pogut fer el projecte, hi ha que dir també que pensàvem tenir el projecte executiu abans de Nadal, però sempre hi ha petits problemes que en el projecte executiu que varen fer retardar un poc i que estan ara acabant de solventar i que esperam que aviat el licitarà també. Uh-huh. Un altre dels problemes que li han vengut a la consèria, per exemple, és aquesta escoleta de Can Nebot, sí, a Sant Jordi, no? Que du 7-8 anys tancada. Bé, de fet, no s'ha obert mai. De fet, no s'ha obert, sí, no s'ha obert mai. I ara sembla que hi ha polèmica perquè vostès... l'han rebut o l'han recepcionat. Sí, per lo menos tenim la voluntat de posar-la en marxa. Exactament. I això, però, s'externalitzarà, aquest servei. S'està mirant ara, s'està estudiant de quina manera. És una possibilitat, que s'externalitzi, sí, uh-huh, sí. Ara, des de l'Institut de Primera Infància, des de la Direcció General d'Innovació i Comunitat Educativa, estan treballant. Des d'aquí també, estem ajudant amb el que podem. S'ha comprovat que les instal·lacions estan en bon estat. El Consell d'Eivissa ha fet tot una reparació de les instal·lacions i una posada a punta, diguem, per fer la sessió, que ja han posat a disposició a la Conselleria d'Educació, i s'està treballant a veure ja per poder fer el procés d'admissió, que no sabem si podrà ser ara quan surtin tots els processos d'admissió de les escoletes o se'n farà una d'extraordinària, però la intenció és començar el curs 19-20. Externalitzar aquest servei seria més ràpid que no assumir-ho amb fons propis, amb personal propi, creuen això vostès? Això és el que estan estudiant, pensen que sí. Pensen que sí, però ho estan acabant d'estudiar encara. No està tancat, no està tancat del tot, no. Però Miquel... Jo li volia preguntar també per... avui el conseller Martí Marc ha fet una roda de premsa per explicar els resultats l'informe del Convivenci, que avalua les activacions del protocol per ciberassetjament i, ha hagut una davallada, una petita davallada respecte al número de l'any passat, però en general es destaca que els protocols de tots els centres educatius han pujat un 27% respecte al curs 2016 i 2017, tot i que només el 28% s'han acabat valorant com a casos de ciberassetjament. Els pares tenen motiu per estar preocupats per aquesta qüestió? Home, jo diria que no, perquè cada vegada els centres tenen més coneixença d'aquests protocols. Penso que des de l'Institut per la Convivència i l'Èxit Escolar s'ha fet una gran feina, perquè hi ha protocols d'acosament, però també n'hi ha de coeducació, n'hi ha d'ajuda, per exemple, en casos de dol, com un cas que ens va passar d'un alumne de la Serra, que te deixen... hi ha molts de protocols i en qualsevol moment que un centre necessiti ajuda estan a disposició assessorant en els centres i donant materials per poder ajudar. Pens que hi ha hagut una millora, hi ha menys casos, perquè segons... no he tingut temps, la veritat, de mirar-ho molt en profunditat, només dalt, però sí que amb la directora havíem tingut algun comentari, una Marta Escoda, que hi ha hagut una mica menys de casos d'acosament i estan els protocols cada volta s'apliquen més en els centres. En els centres, la majoria, cada volta més, tenen els programes de convivència i també els programes de coeducació per treballar la igualtat entre gèneres, que avui en dia pensem que és fonamental, veient cada vegada més casos de violència de gènere i cada vegada en gent més jove, que sorprèn molt, no? És una feina que hem de continuar treballant, per suposat. Sí que, encara que haguem minvat l'acusament, diguem, en centres, sí que hi ha un petit augment, em sembla, en ciberacusament, perquè és veritat que a través de les xarxes i noves tecnologies, no, els nostres alumnes
Cada vegada comencen més joves a utilitzar telèfons mòbils, a utilitzar Facebook, quan hauria de ser de més majors, i tal vegada, si els pares, aquí necessiten molt les famílies, si les famílies no supervisen, no estan pendents de què fan els seus fills, pot haver-hi més casos amb aquest aspecte. Les famílies aquí juguen un paper fonamental. Vostè és partidari de prohibir l'ús dels telèfons mòbils a les aules? Jo, personalment, sí. Penso que és una decisió que han de fer els centres. Jo penso que els mòbils, si se'n fa un bon ús, són molt importants avui en dia, perquè quasi és un mini ordinador que pots utilitzar en els centres i que pots fer moltes coses, no? Buscar informació, però sempre molt dirigit. Hi ha centres que els prohibeixen i ho respecto totalment perquè cada centre coneix la tipologia d'alumnat, la tipologia de famílies i saben fins a quin punt poden fer o no fer. No? Vull dir, aquí hi ha també d'haver-hi una responsabilitat important de si després se'n perd el que passa. Vull dir, és que aquí entren moltes coses en joc que això ha de valorar cada centre. Jo penso que és positiu, però cada centre ha de valorar com ho poden fer. Us queda molt poc temps, tens per dues preguntes més, jo sí. Li faré la primera, acabarà en Joan Miquel. Sí. M'agradaria parlar-hi, aquí a les Pitiuses tenim un gran percentatge d'interinatge, no? Amb el professorat, vostès sí que es poden penjar la medalla per haver recuperat les oposicions en els docents. No sé si això creu que serà continu, perquè enguany n'hi torna a haver, i creu que se n'hi hauria de fer... Sí, periòdicament. Sí, perquè bueno, a Eivissa i Formentera sobretot, Formentera encara més, tenim un 40% d'interins, és molt, no? Jo, bueno, ara en les darreres oposicions s'ha reduït una mica, en els 30 i escaig, però realment la manera de donar estabilitat en els centres és amb oposicions. De moment no tenim un altre mitjà de poder-ho fer, perquè vull dir, això és una norma a nivell estatal, no podem fer-ho d'una altra manera. La intenció és continuar fent oposicions aquest any, el que ve i l'altre. Esperem que, vull dir, bé, veurem llavors el que passa en les eleccions, no? Però la idea és poder continuar. I el darrer, bueno, en la resolució va sortir ahir mateix, les plantilles orgàniques de centres s'han augmentat bastant. Hi ha la plantilla orgànica i després, diguem, el professorat que està per quotes, depenent de les necessitats que tens cada any, si tens un grup més per necessitats sobrevingudes o... el que sigui per projectes PIP o el que sigui, que se posa més professorat, les plantilles orgàniques s'han augmentat bastant. I això fa que aquestes places després se puguin treure per oposicions. I per tant, esperam que d'aquí uns quants anys hi hagi una mica més d'estabilitat. El que passa que Eivissa també i Formentera, la gent ve, aprova oposicions, està... 3 anys o 4 o 5, i llavors potser se n'entorna. Però bé, per lo menos una sèrie d'anys esperant poder estigui donar més estabilitat, que és molt important per la feina de centres. Darrera pregunta, Joan Miquel. Jo volia fer-li una pregunta, la darrera, engraçada amb una notícia d'actualitat que ha estat avui, que és l'abandonament del Partit Popular de l'expresident Bauçà. Ell, a la carta de comiats, en fi, treu pit del decret de trilingüisme, i com a manco curiós, no? Com si allò hagués estat un èxit. Però, en fi, jo li volia preguntar, perquè això és cert que és una preocupació constant dels pares, si s'ha millorat en quant a les hores lectives que es donen en matèria no lingüístiques en anglès. Perquè això crec que està fora de discussió, que tothom voldria que el nivell d'anglès fos molt millor. Sí. I els resultats diuen que Eivissa i Formentera han millorat molt, o sigui que és una bona notícia. A veure, els projectes lingüístics de centres, o sigui, cada centre té autonomia per decidir el seu projecte lingüístic en funció dels seus resultats acadèmics, en funció de la tipologia d'alumnat, de la tipologia de famílies, I de la formació del professorat, m'imagino. Exacte, també, claro, el claustre té la paraula i és el que fa la proposta pedagògica, per suposat, perquè atenent a totes les característiques del centre, es fa una proposta de projecte lingüístic dient els nostres alumnes, bueno, tenen aquest coneixement, necessitem que facin més hores de català o més hores de castellà, o quines assignatures farem en cada llengua i també en llengua anglesa. Abans d'estil, del projecte... hi havia molts centres ja a Eivissa
i a Formentera, que feien seccions europees, que es deia, que feien alguna assignatura en llengua anglesa, com podia ser educació física o plàstica, matemàtiques menys, però a lo millor algunes hores també de naturals, que encara hi ha centres que ho fan. I cada centre, doncs, miri, n'hi ha que tenen un 30% en català, en castellà i en anglès, n'hi ha que tenen l'assignatura de castellà, una assignatura en anglès, bueno, la lingüística és pressuposat, i llavors més en català, depenent una mica també de les zones, perquè hem d'entendre que a lo millor un centre que està a una perifèria determinada o que està a un lloc que té molt alumnat estranger, que a lo millor no tenen la possibilitat d'aprendre el català a casa, doncs a lo millor s'haurà de fer més assignatures en català, perquè l'escola una mica ha de ser compensadora, no? Per tant, a l'hora d'aplicar, no podem aplicar lo mateix a tots exactament igual, i pensar en defensar amb l'autonomia de centres per això, perquè cada centre és una mica diferent un d'altre i rep un tipus d'alumnat i de famílies determinat. L'objectiu quin és? Que sàpiguen català i castellà igual, i anglès el millor possible. I per tant, cada escola ha de millorar els seus resultats, vull dir, estan treballant per això i mira, i sortosament hem vist que a poc a poc anar millorant, que encara hem de seguir millorant, segur que sí, i tenint en compte les característiques d'Eivissa i Formentera, que rebem molt d'alumnat nouvingut, estranger, que ve de fora, de països estrangers o de la península. I això també és una feina extra que hem de compensar des d'aquí de Pitiuses. Vull dir que jo penso que s'està fent una gran feina en els centres i vull agrair des d'aquí, en els equips directius, en els mestres i en els professors, instituts, tots, la feina que fan i bueno, i l'administració trob que hem d'acompanyar en els centres. I de nosaltres també li agraïm a Margalida Ferrer que hagi acceptat la convidada del programa Bona nit, Pitiuses. Moltes gràcies per haver-me. Moltes gràcies a vosaltres també. Bona nit. I a tu també, Joan Miquel Perpinyà, gràcies per haver-nos acompanyat. Nosaltres anem un ratet de publicitat i després tornem amb els temps de debat, que aquesta setmana tenim molts de temes a debatre aquí en el Bona nit, Pitiuses. Fins ara.